però com és possible que a mi, que no me coneixeu de res, me feu tant de cas i quan el pare o la mare diu stop, no vos pareu ningú en casa? És que sou canalles! 1, 2, 3 i... Anem a fer estàtues un poc més difícil, val? Anem a fer estàtues de personatges de les festes. Sí. El primer que farem serà el dolçainer. N'hi ha dolçaines? Pues tots de saber la dolçaina. Stop! I gràcies, sentís una per ahí. 1, 2, 3 i... Ja la podíem fer. A veure, un altre personatge de les festes de ruta. Amb cadera de bicicletes, asquerosa, pues tots i totes serem ciclistes. Stop! 1, 2, 3 i... També en festes... Ah, sí! També està el senyor alcalde. No l'intentarem. Serà un alcalde seriós, en vigor, i en un vitaixina com el palat. Stop! També pot ser alcaldessa en bigot, 1, 2, 3 i... També, una vegada, a Fira de Onda va vindre un circo. Sí, en el circo hi havia lleón i lleones. Stop! Feu temor, Feu molta temor. 1, 2, 3 i... En el circo també hi havia un malabarista que se li caien les pilotes al cap. Stop! 1, 2, 3 i... Y este circo portae cosas muy especial, portae dragón. Esto. 1, 2, 3 y... también portae elefante. Esto. 1, 2, 3 y... ¡Ah! Y ahora tenéis banda de música. Pues no va a faltar el director o la directora de la banda. ¡Esto! 1, 2, 3 i... Ja l'hem de fer l'estàtua més difícil de totes. Anem a fer l'estàtua de les 7 del matí, quan ja no t'aclarisses, que se te queden les cames, que baixes el cul, que treus la llengua i que preguntes el fons. Tranquils, aniré dient vos com jo, vale? Feu cas a lo que jo diré, perquè esta estàtua no vos ha existit mai en la vida. És la més difícil de totes. Esteu preparades? Esteu preparats? Stop! Creuem les cames, baixem el cul, traiem la llengua, obrim les llengües i aplaudim ben fort. A esta gent que ha fet també el ball de les graneres! Uau, que bé!